Hi ha un nou col·loqui que fem aquest mes d'octubre que ve relacionat amb els nous espais teatrals. Gent que té la imaginació suficient i les ganes de fer coses diferents i intenten fer-ho en uns espais que no són convencionals, que ni de lluny són espais de la italiana, i que a Barcelona han tingut un èxit importantíssim. I aquí a Badalona poder estar centrats en un altre àmbit, que és l'àmbit dels bars, de les zones de lleure, que també hem buscat un espai per poder fer representacions al marge del que organitzen els teatres públics de Badalona. I aquí portem aquesta gent perquè ens expliqui les seves experiències. Doncs això és una mica doncs, una de les mestresses del Cafè Arnús, és amiga meva, la Belén, i ella tenia ganes de fer alguna cosa en el seu espai diferent del que és el seu dia a dia, i jo sempre tinc textos i tinc coses a fer, i aleshores doncs, vam pensar doncs, d'unir això i començar a experimentar, a veure què passava, no? I vam començar doncs, amb peces breus, per un altre costat doncs, també hi havia gent que venia i presentava el seu projecte musical, i mica en mica es van anar com ofertant una sèrie d'activitats, i bé, l'experiència molt bona, és molt íntim, és molt proper, és diferent. Bueno, un dia a la xarxa vaig veure un vídeo d'un pianista i em va sorprendre no saber que era d'aquí a Badalona, i aleshores vam decidir cedir el nostre espai per la gent que creava aquí a Badalona, tant fossin músics com actors, com mags, bueno, i fa 3 anys que estem fent això. La nostra manera de fer és que agafem un espai i llavors pensem una dramatúrgia expressament per aquell espai. A diferència d'altres companyies que, per exemple, agafen un text ja creat per un escenari normal i llavors el transporten en un espai no convencional, nosaltres ho fem una mica al revés. Primer veiem l'espai i a partir de l'espai creem l'obra de teatre expressament per aquell indret. Ara mateix hem fet un espectacle que es diu Carrusel, que el vam estrenar el juliol passat al Grec, aquesta última edició del Grec, del Festival Grec de Barcelona, i bueno, era un espectacle on el públic entrava dintre d'un cotxe. Hi havia 5 cotxes que donaven voltes al voltant d'una glorieta, que per això es diu carrusel, perquè eren com carrusels però a mida gran, i dintre de cada cotxe s'hi trobaven un text escrit per un autor diferent, i podies anar canviant de cotxe, i cada peça durava uns 10 minutets, podies anar canviant i veure les 5 peces. I cada peça, a més, estava escrita per autors que no solen ser teatrals, amb la qual l'experiència era doblement curiosa. I hi havia noms com el Màrius Serra, la Marta Rojals, Josep Maria Fonalleres, i era molt interessant el conjunt. Doncs amb Animals de Companyia vam començar ara fa 2 anys i mig, un procés de creació de l'obra, que en cap cas ens esperàvem que després de 2 anys i mig continuàvem doncs, fent gira amb aquesta obra. No? Un cop l'Estel va acabar d'escriure a partir d'improvisacions nostres, no vam trobar cap teatre que ens volgués programar perquè pel que sigui, perquè no ens coneixien o pel que sigui, i llavors, com que l'obra passava en un menjador, doncs vam pensar, doncs fem-la un menjador d'una casa, que l'Estel ja tenia pensat a una amiga seva que era dissenyadora. I res, vam fer-la allà i vam convocar premsa i molta gent, i va agradar molt, i llavors ens van proposar, ostres, va haver un que va dir, podríeu venir a casa meva a fer-la, tal, i l'Elisenda Roca ens va també cedir a casa seva, i una mica, doncs aquí vam crear un circuit, i quan vam veure que allò tenia resposta ens vam reunir i vam veure què fem amb això, no? I llavors vam estar un any i mig fent gira per cases, després hem fet gira per Centroamèrica i hem acabat el Club Capitol 4 mesos, ara estem fent gira per teatres de Catalunya i tornem ara al desembre al Capitol fins al febrer, si va bé. Més que bé, doncs parlarem d'una miqueta del que és la música relacionada al món del teatre i gent que ha treballat aquest àmbit aquí a la nostra ciutat.
l'últim col·loqui d'aquest primer quatrimestre, per així dir-ho, que fem conjuntament, la idea la portem també amb Badalona Cultura, és fer un col·loqui debat sobre el tema de les anècdotes en el món del teatre. I això serà als voltants del Nadal, i llavors ja les sorpreses vindran a partir del gener, que farem 4 anys i intentarem fer un col·loqui diferent i que doni pas un any nou en aquest sentit i ple de sorpreses.